Hola, què tal, com estan? El dia 25 d'agost, una setmana després dels atemptats a la Rambla de Barcelona i a Cambrils, l'Ara va publicar un article de l'economista Miquel Puig titulat En estat de xoc, que va ser il·lustrat amb aquesta fotografia. Una fotografia presa a les Rambles d'aquesta seqüència. Dues persones que estaven posant un ram de flors en un dels molts memorials que de manera improvisada s'hi van aixecar en memòria de les persones que havien mort en els atemptats del dia 17 d'agost. Dos dies més tard de la publicació d'aquesta fotografia, una de les persones que hi apareix va escriure un article per explicar qui eren aquestes dues persones. Era un article titulat Gràcies a ella sóc qui sóc avui. L'article l'afirmava la Hanan El-Yazidi Tadmori, que és economista, que és aquesta persona que du el vel de color blau, que li fa un petó i abraça la Maria Major, que és professora jubilada, perquè quan la Hanan diu que gràcies a ella és qui és avui, es refereix a algú que va ser professora seva a Mataró. En concret, la història resumida de manera extractada és: vaig arribar a Espanya fa més de 16 anys, llavors en tenia 14, a casa meva les coses van anar d'una altra manera gràcies a la meva mare, que va lluitar com una lleona amb la meva àvia perquè jo no tingués el futur que ella em tenia preparat, que era casar-me als 16 anys i tenir 4 fills, em va apuntar a l'escola, i a Mataró s'oferia el servei de les anomenades aules d'acollida, i vaig trobar una professora que és la Maria Major. ESO, universitat i avui dia un treball en una multinacional nord-americana, en una oficina a Barcelona. I aquesta setmana l'Ara ha publicat aquest article, Alumnes radicalitzats, firmat per algú que vostès han llegit en els nostres suplements dedicats a l'educació amb molta freqüència, en Xavier Gual, que és escriptor i professor, i hom diu coses del tipus: vaig treballar en un institut on el 80% de les persones eren marroquí, la majoria persones fantàstiques, però he vist puntes de radicalització en alguns dels meus alumnes i flirtegen perquè no volen adaptar-se a la vida que els hi proposem aquí o no són capaços d'adaptar-se. En aquesta taula rodona pretenem parlar amb aquestes tres persones d'algunes de les qüestions que s'han suscitat d'ençà dels atacs a Barcelona, sobretot pensant en el futur, i fer-ho, com ho intenta fer sempre l'Ara, de la manera en què, parlant de les coses tal com són i dient les coses pel seu nom, mirem de donar-li la màxima naturalitat perquè amb el màxim esforç aconseguim també un futur que ens susciti la màxima esperança. De manera que saludem la Hanan El-Yazidi Tadmori. Hanan, què tal? Moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Moltes gràcies també a la Maria Major. Hola. I benvingut, Xavier Gual. Gràcies a vosaltres. Bueno, abans de començar, Xavier, em permetràs que per raons de protagonisme les últimes jornades m'adreci totes dues, però em pots explicar una miqueta quin impacte has notat al teu voltant després de la publicació primer de la fotografia i després del teu article? Primer, jo no sabia res de la foto, i un dia la Maria, pel matí, m'aixico i trobo un WhatsApp de la Maria i em diu: ah, mira, nena, que sortim de tot arreu la foto. I vaig veure la foto i vaig pensar, clar, jo quan vaig trobar la Maria a la manifestació feia temps que no la veia, i vaig pensar, darrere d'aquesta foto hi ha una història molt maca, hi ha una història d'agraïment, hi ha una història d'esforç, de superació, i volia explicar-ho, perquè clar, l'article no deia res de Maria, o només parlava de que hi havia abraços a la manifestació, i estava encara al llit, vaig agafar el meu ordinador i vaig escriure un email a redacció, i crec que 2 hores més tard em va trucar Elina, em va dir: mira, m'ha agradat molt l'article o l'email que has enviat, ens agradaria publicar-lo. I el dia següent es va publicar, i des del diumenge no paro de rebre trucades, emails, missatges de tot arreu, de professors que no conec per Facebook, buscant per Facebook, que m'escriuen: gràcies, has fet que la nostra feina es noti, que tinguéssim més ganes de fer la nostra feina de la millor manera possible. I clar, ho agraeixen perquè
a vegades no diem suficientment gràcies als professors, perquè ells, jo crec que... Jo quan vaig arribar al Marroc, el professor al Marroc era com algo sacrat. Allà no li cridaven pel nom, era el senyor, era el professor, i aquí jo crec que va ser el xoc de com quan vaig arribar ja era la Maria, no era la professora, jo li podia dir la Maria. No era la senyora Maria. No era la senyora Maria o només la professora, només haig de... I clar, això crec que ha fet que siguem més amigues, que siguem més properes una a l'altra. A més de tot el que ha fet per mi, evidentment, tot l'esforç, tota l'ajuda que em va donar i es va esforçar per comprendre'm. Jo era diferent, reconeixia que era diferent, venia d'una societat diferent, una cultura diferent, una religió diferent. Tu vas arribar amb 14 anys. Amb 14 anys. I no parlaves ni català ni castellà, ni l'entenies. No, de res. Però venies escolaritzada i traies bones notes. Exacte, era molt, molt bona a l'escola al Marroc i aprovava, no només aprovava, sinó que vaig ser la primera a nivell regional, a la CZ, per exemple, de primària, i sempre tenia bones notes. I clar, arribar aquí era com una... Em faltaven 2 anys per acabar l'ESO. I llavors era com un problema, com ho puc fer per fer l'ESO? I quan acabes l'ESO és quan decideixes què fer amb la teva vida. I si no tens l'ESO és com que tot s'acaba allà. I clar, a més el context familiar, el que tenia llavors, fa 16 anys, la peculiaritat de la meva família, que gràcies a Déu no són totes les famílies marroquines així, perquè em van atacar molt quan vaig dir que les famílies marroquís preparaven les nenes per casar-se i no és cert, hi ha famílies que sí que es preocupen per l'educació de les nenes i dels nens, clar. I, et sembla que deixem també Maria... que ens expliquin, que ens continuïs tu explicant també, sí. Maria, i pel teu cantó com ho has viscut? Oh, jo com un immens regal, com un gran regal que no esperava, en un dia que jo estava molt trista perquè... Quan vaig anar a la manifestació, que això sí, vaig sortir de casa pensant que anava a la manifestació de les comunitats islàmiques, perquè em semblava que no havia de ser una manifestació només de comunitats islàmiques, sinó que havia de ser de tothom qui volgués anar, que ells convocaven, però que hi podíem anar qualsevol persona. I ja vaig pujar tota la Rambla, passant pel mosaic, vaig deixar unes roses del meu jardí, estava molt, molt commoguda, i vaig arribar a la plaça Catalunya, que em vaig trobar un company de la meva filla del treball i vam estar enraonant i llavors estava jo allà de, com qualsevol persona que està en una manifestació amb un raconet i sola, a més, i llavors passa ella, així de cara, oh Maria, oh Maria, i jo dic, però per qui va això? Perquè és que el primer moment quasi que ni em recordava d'ella, i llavors vine amb mi, posa't aquí al meu costat. I de cop em vaig trobar a la capçalera de la manifestació, que la cosa més inesperada, a més com que era un moment que jo ja estava molt, molt afligida per tot el que havia passat, quasi que no vaig saber què em deia, vàrem trobar la Carme Forcadell, allà també com una ciutadana, i li vaig presentar com a mestra d'aula d'acollida i ara presidenta del Parlament. I a partir d'aquí va voler que jo anés al seu costat tota l'estona. I em diu, no, és que jo sóc la presidenta d'una de les entitats que ho organitzen. Vine aquí. I jo, doncs, aquí. Llavors vaig portar la cinta, l'ofrena, i quan vam deixar el ram molt maco que portàvem unes cintes, i que a mi em va fer aguantar la cinta, cosa que era un grandíssim honor, doncs va ser en aquell moment quan ens vam ajupir, jo portava una espelma de casa que es veu aquí, una espelma... Li vaig dir, què et sembla? I també portava encenedor, jo que no fumo. I li dic, què et sembla? Encenem l'espelma? I en aquell moment, jo crec que va ser un moment d'una emoció tan intensa, que jo li volia dir, sou nostres, sou de nosaltres, formeu part de nosaltres mateixos, som una sola cosa, no hi ha diferències. Vosaltres patiu, nosaltres patim, vosaltres teniu riscos molt grossos, nosaltres tenim riscos molt grossos i junts els hem d'anar superant. No sé. Quan ella va venir a l'escola, quin percentatge recordes tu
d'immigració que tinguéssiu. Llavors n'hi havia molta menys, era el principi de l'aula d'acollida. Sí. Era tant al principi que a diferència del que va passar després, hi havia una aula d'acollida en l'institut. Jo estava en un institut d'FP, el Tos i Codina, a Mataró, no sé si el coneixes, un institut de pobres, perquè els que venien d'FP eren instituts de pobres i els que venien de batxillerat a l'època de la reforma eren instituts més ben considerats a nivell de la ciutat, no? I llavors teníem una aula d'acollida a la qual venien alumnes d'altres escoles que no tenien aula d'acollida, que era el seu cas. I allà va anar a una escola concertada, el GEM, però venia els matins, mentre no dominava l'idioma, venia a l'aula d'acollida. I la veritat que jo he estat diversos anys mestra d'aula d'acollida, perquè a més el ser filòloga també facilitava que fóssim dels que féssim les aules d'acollida per tot el tema de l'aprenentatge de la llengua, i es crea un ambient molt diferent de les altres aules. Ara es va millorant a les altres aules perquè sigui semblant, però era un ambient molt familiar, molt d'anar al ritme de cada un, de proposar tasques diferents, perquè, és clar, podia tenir ella de 14 anys, en podia tenir un de 12 anys, de primer d'ESO, podia tenir un nen gambià que no havia vist mai ni un llapis ni un paper, que no havia vist mai, podia haver nenes amb, i nois amb expectatives, i nois que sí que tenien expectatives a nivell humà, però no tant a nivell acadèmic, potser. Després tot això es va començar a arribar molta més població. Mira, tu saps el cas de la immersió lingüística? Que vam ser uns quants mestres que ens vam lligar el que es diu la manta al cap i vam començar. I a partir d'aquí es va estructurar, es va investigar, es van posar recursos, doncs en aquest cas ha passat igual. Ens els vam trobar a l'aula, venien, i ens havíem d'arremengar i no tenien cap recurs al principi, cap. Va ser com, a part, va ser com una allau, van ser molts que venien i nosaltres no sabíem res ni de l'islam, ni de les cultures africanes, ni de les tribus, ni de... No sabíem res de tot això. Però a partir de lliurar-nos a la tasca pedagògica, que és la nostra feina, doncs vam anar a descobrir molt i a partir d'aquí vam anar fent demandes i també a partir de llavors al departament ja hi havia el programa d'educació compensatori, van començar mediadores, aules d'acollida, persones especialitzades, ajudes, els ajuntaments també varen començar, però va ser posterior a trobar-nos a l'aula. Tu ara estàs jubilada ja. Jo sí, fa 10 anys. Fa 10 anys. Tu, Xavier, estàs en actiu. Estan en actiu, sí. Totalment en actiu. Doncs aleshores... Demà ja... Demà comences, clar. Ja estàs treballant. Doncs explica'ns una miqueta quin és el retrat de la situació en els instituts en els que tu has estat o estàs pel que fa a l'acollida de persones com la Hanan. Jo he treballat en aula d'acollida i també he treballat en una aula normal, però com dic en l'article, amb un 80% d'alumnes marroquins. Ara també? Ara no, bueno, depèn del centre. Ara he estat en algun centre en què no, però vaja, varia molt, no? Jo crec que el que s'hauria d'evitar és aquests potser mal anomenats centres gueto, no? En què, per desgràcia, la integració és molt complicat, perquè a mi, quan em trobo el 80% del meu alumnat és marroquí... Estàs en clara minoria, sí. M'agradaria saber dir alguna cosa en àrab, perquè fins i tot m'ajudaria, no? Segur. I fins i tot després amb la comunicació amb les famílies, perquè realment és molt difícil, almenys en aquells anys en què jo recordo que estava allà, era molt complicat la comunicació amb les famílies, perquè a vegades alguna trastada et feien, no? alguna malifeta et feien, i tu volies comunicar als pares, escolti, sap com va el seu fill amb els estudis, que potser hauríem de... I sí que notaves que et faltaven recursos, jo no estava preparat, és el que també vaig fer filologia catalana, i un dia entres a un institut i et trobes això, no? Que les aules d'acollida són molt agraïdes, sí. Perquè, clar, és que... Pots crear molt. Tu dius, com ho faré, això, no? Perquè em trobo, jo m'he trobat, és que hi havia 8 o 9 nacionalitats diferents. I llavors dius, per un xinès li costa molt més, potser, que per un llatinoamericà, que... I tu, a veure com t'ho feies. Només una vegada jo recordo que van volar cadires allà. Però va ser perquè havia hagut un malentès. I això em va demostrar que, clar, el llenguatge és molt important, no? Perquè es van pensar que s'havien faltat el respecte i van volar cadires. I vaig dir, para, això no podem fer-ho aquí, no? Però era perquè no s'havien entès. Quan es van aclarir les coses amb un llenguatge intermig, que en aquest cas intentaven que fos el català,
Llavors es van fer les paus i va haver-hi cordialitat i el que es tractava, no? L'ombra o el perill de la radicalització d'alumnes, quan va començar a aparèixer? Jo no ho sé, jo... Almenys quan en veu començar a parlar? Jo l'he vist en aquest centre on eren un 80%, perquè realment era com molt impermeable, notaves una certa impermeabilitat amb el que tu els hi podies oferir a vegades. I hi havia un perfil d'alumne que sí, fantàstic, però després hi havia com, vivien la seva vida a part, no? I costava, perquè potser no tenia recursos, no me'ls havien donat per poder entendre'ls millor, no? Però és radicalisme o és que és la falta d'integració o de trobar-se a l'escola? Perquè allà també hi ha molta diferència. Jo recordo. Mai sabem si és... Digues, Sí, com deu el Xavier, falta molta formació. Els professors no tenen formació, es troba amb un 80% de l'alumnat que és d'una altra cultura, d'una altra religió, d'una altra ètnia, i no té cap formació com afrontar-se a l'esdeveniment. Llavors, jo crec que hem de treballar aquesta banda, que és la formació del personal docent a les escoles i fer una introducció de la cultura, perquè és una realitat que som diversos i a l'escola és diversa i hi ha una multiculturalitat i hem de treballar la interculturalitat perquè no sigui... perquè no siguem nosaltres i vosaltres i grupets multiculturals, clar. Jo vaig amb el meu grupet i tu amb el teu, i mai ens trobem. I ens hem... Perquè, clar, quan es parla també d'integració, es parla de la meva integració dintre de la societat, però que jo m'integrés no vol dir que jo haig d'oblidar tot el que tinc, haig d'eliminar la meva identitat o la meva cultura o la meva vida a casa. És com... Alguna part sí, no? Alguna part sí, clar. Per exemple, si tu als 14 anys o quan tens la primera regla dius no, jo ja no faré més gimnàs. No, però això no ho fan. Això ho fan les noies que no volen fer gimnàs. És una excusa que es fa aquí. De cultura o de tradició, no té res a veure. Al Marroc es fa gimnàsia i al Líban es fa gimnàsia, a Tunísia es fa gimnàsia. Però no hi ha casos d'alumnes. Hi ha casos, sí, perquè, sí. Home, sempre hi ha trampes, hi ha coses per fer trampes. Home, sí, algunes coses sí que s'han d'eliminar, no? Clar, però això que acabes de dir no és algo de tradició, cultura o algo... No, però hi ha alguna cosa que existeix. Existeix per fer trampes, com altres coses. Per exemple, hi ha un exemple molt senzill. A vegades, abans al pati o el divendres a última hora, hi havia una escombra a l'aula per recollir allò que, sense voler, sempre cauen coses. Llavors havies de fer entendre que l'escombra tant la podia passar un noi com una noia, perquè hi havia encara reminiscències culturals que quedaven com que això, aquesta tasca de passar l'escombra només podia ser per una part dels alumnes de la classe. No? I és que, amb això, tornant una mica a lo de la radicalització, penso que hi ha un element, una part, que és de dir l'orgull. Per exemple, jo recordo que el dia 13 de setembre de l'any 2004 va ser l'any del CAI de les Torres Bessones. 2001. Doncs el 12 o el 13, quan va començar el curs, la primera cosa que van intentar fer els meus alumnes a l'aula d'acollida era una pancarta en favor del CAI. O sigui, ho vam haver d'aturar com vam poder, volien sortir al pati amb la pancarta en àrab. Per què? No perquè fossin radicals, no perquè fossin assassins, mare meva, no, però sí perquè en aquell moment hi havia hagut algú que havia gosat atacar l'imperi que ells consideren que els han oprimit com a religió general. És a dir, vam tenir molta feina per aturar aquells nanos de 12 o 13 anys, allà, ja, escrivint en àrab, visca el Qaeda, visca... I el... com se deia? L'Osama Bin Laden. L'Osama, bueno, aquest era l'heroi. L'heroi. Clar, llavors, has de treballar tot això. I ho has de treballar, perquè això... Jo penso que hi ha aquest component de sentir-se poble oprimit. Aquí tota la problemàtica de Palestina és viscuda, fins i tot per nois i noies que no coneixen cap palestí ni saben d'on és, però és viscut com una agressió. Llavors, el que sigui defensar-se, i algú que gosa atacar d'una manera tan feroig a l'imperi, és positiu. Llavors,
cal treballar-ho, això. Cal treballar-ho molt, molt. I després del que deies jo, ara potser ha canviat. Ué, nenes encara... que no van a la piscina, nenes que no poden fer teatre i nenes que no poden fer gimnàstica. Era, jo quan estava compensatòria, que més aviat anava paraules diferents, és a dir, per escoles diferents, ajudant quan sorgien problemàtiques d'aquestes, n'havíem tingut moltes. És a dir, jo penso que ara ha evolucionat. Penso. Em fa molta gràcia perquè vas a la piscina. Perquè vaig a una piscina, no sé nedar, vaig aprendre, i vaig amb una monja, i arribem totes dues amb els nostres hàbits, i després de la piscina estem iguals. Igual. Les maneres, jo, però, per exemple... Però és un, o sigui, hi ha coses que s'han de reconèixer que existeixen, que em sembla que són interpretacions masclistes del llibre vostre sagrat, que no és el llibre, sinó la interpretació. No és la interpretació del llibre. Si els musulmans apliquessin el que diu l'islam o el que diu el Corà, no estaríem aquí ni estaríem en aquesta situació ni parlant d'això. Això estem d'acord. Per estirar algunes de les coses que han sortit aquests dies, quan ens hem intentat acostar al problema de Ripoll, de per què va passar això a Ripoll, no? Hi ha qui ha dit, és que aquests nois... A vegades, en general, no només els de Ripoll, sinó en general, tenen, m'atreveixo a mirar-te tu i dir, teniu, o havies tingut quan eres jove, un problema d'identitat. Aquí et diuen, mora, o sou uns moros, i allà, quan torneu de vacances, us diuen els espanyols o els catalans. I aleshores, en aquesta edat en què tens un problema d'identitat, si ve algú i te'l soluciona a la brava, que és dir-te, no, tu vine aquí, que seràs un soldat i guanyaràs el paradís i no sé què, doncs t'apuntes al que sigui, no? Sobretot quan tens 20 anys que et menjaries el món. Reconeixes això, aquest problema d'identitat? Segueix existent i no... Tu no vas tenir, per exemple? I crec que encara tens. Crec que encara no està solucionat. I no només els joves ni els nens, hi ha nens que han nascut aquí. Per exemple, l'associació treballa molt amb nens que han nascut aquí i hi ha aquest problema d'identitat. Mai se senten d'un lloc. Com has dit, al Marroc són catalans, espanyols, i aquí són moretes o marroquís, i mai es troben. A casa parlen un idioma, al carrer un altre, a vegades no hi ha comunicació amb la família perquè són nens que han nascut aquí i allà a l'escola parlen un idioma i és el que parlen normalment perquè no arriben d'aprendre la llengua materna dels pares. I per això a l'associació treballem molt el tema d'identitat, amb cursos d'àrab, de castellà, treballem amb a les dues bandes, tant amb els nens com amb els pares, oferint cursos, orientació, xarles amb els pares, com poder acostar aquest nen amb els seus pares, haver una relació, com has dit abans, que moltes vegades trobes que no hi ha relació, que no es preocupen pels nens. I no, és que no tenen una educació, no tenen una formació. A vegades trobem que la mare no sap parlar i per això no va a les reunions. No perquè no vulgui anar a les reunions, perquè va i no s'entén de res. No hi ha representació a l'AMPA perquè moltes vegades no saben que hi ha una AMPA a les escoles. No hi ha formació, no hi ha informació. Ni l'escola es preocupa per informar-les, ni els pares es preocupen per buscar informació. I l'educació i l'idioma juguen un paper molt important en aquest això, tema. Com veieu això, que diu ara la Hanen? Jo he vist casos d'uns nanos que ens van desaparèixer un cap de setmana i els pares desesperats trucant-nos el dilluns que si podíem ajudar-los, no? I vam col·laborar a través d'amistats i així, i resulta que hi havia com una espècie de màfia que s'enduien alumnes que els hi prometien feina a Alemanya i se'ls van trobar per França ja. No vam poder creuar la frontera perquè, però clar, aquí hi ha una cosa estranya, no? De cop volta sembla que és una malifeta d'uns nens que no han passat per casa el cap de setmana, però darrere hi havia com una màfia que sí que es veu que sí que se'ls emporta. I què vols dir, que a casa no ho havien detectat? De cop i volta doncs que el joc de la vida no és una broma, no? I penses que és una cosa que no surt de l'institut, que un es portarà més bé o malament, una prova i un suspèn, i de cop i volta ve una cosa molt perversa i molt dolenta de fora, que tu t'empastifa tot, no? Sí. Llavors ve la policia, els Mossos, i és quan nosaltres de cop i volta hem de col·laborar amb la policia perquè hi ha coses que passen fora que, bueno, se'ns demana l'ajuda, la col·laboració, o que afecta d'alguna manera. Deixeu-me que ho pregunti d'una manera una mica abrupta. Quan vosaltres convocàveu els pares perquè volíeu parlar de les notes de l'alumne, aquella reunió trimestral que es fa o les reunions col·lectives,
els pares dels alumnes musulmans venien menys, així si es pot dir, que els altres. A què ho atribuïu? Jo penso que hi ha hagut una evolució, i que les mares joves, les mares de 30-35 anys, que ara tenen nens petits, tenen, i que potser hi ha algunes, hi ha, com ella, han estat escolaritzades aquí, ja comença a haver-hi un canvi. Per les mares grans, o per les anteriors, els pares llavors treballaven moltes hores, ara no, però llavors, parlem de fa 10-15 anys, ara no, perquè no hi ha feina, no? Però vull dir, abans treballar, érem fora de casa. La mare, vergonya de ser tan analfabeta, vergonya de no entendre res. A vegades, quan tu li deies una cosa seguint la nostra línia pedagògica, no entrava en el seu esquema era que els fills anaven a una escola i hi havia un mestre que s'hi feia, i que pagava i que s'arreglava i no tenia per què cridar la mare quan hi havia un problema. Si quan tingui un problema el meu fill, vostè... Vostè espavilis, pegui, sí, faci el que vulgui, però a mi no m'atabali. No el pegui a casa, no, ja el renyi'l, però no, a vegades... Sí. Es malinterpretava. Sí. Totes maneres, ja és veritat que hi ha una certa evolució. Hi ha hagut una evolució. Sí que havíem, jo havia tingut d'anar amb intèrprets. I després, no... amb el tema de la construcció de la identitat, sí, aquí jo penso que, ara jo parlaré de l'altra banda, de la banda, diguem-ne, catalana. Mm-hmm. Penso que hi ha un, a nivell general, és a dir, jo crec que Catalunya és un país acollidor, sí. Catalunya ha respost meravellosament bé al tema de... dels atemptats sense culpabilitzar la comunitat islàmica en general. Molt bé. Ara bé, hi ha coses de la vida quotidiana, i crec que estaràs d'acord, que les hem de modificar. És a dir, quan no volem llogar un pis a una persona nouvinguda, quan a un nano li diem... A tu t'ha passat això? Moltes vegades. Trucar i dir, ara vinc a viure al pis, arribo allà amb el meu mocador, ah, ja està llogat. Està llogat. Això passa. És a dir, hi ha moltes coses de vida quotidiana que hauríem de fer molt de treball per canviar-ho, perquè no costa tant veure una nena i deixar-la estar, si va amb mocador, si va amb cresta o si va amb el cabell tenyit. Jo també a vegades veig nanos d'aquí que dic, mare santa, però com van aquests? Mm. I no se m'acut anar-li a preguntar per què porta la cresta. Però crec que ens hem d'anar coneixent més, sí, eh? Necessitem més temps. Sí, i deixar, i una mica, quan veure un nen o una nena, o un jove o una jove, trobar-li allò que té de bonic i de maco, i no està, perquè jo crec que t'ho explicaves l'altre dia, que havies entrat en una cafeteria, t'havien preguntat per què duies mocador. Clar, si això a 30 anys t'ha passat 723 vegades, n'estàs farta. No? I llavors, jo penso que també hi ha aquest element en general del país que hem de millorar coses. Digues. És el que anava a dir abans i no vaig acabar. És que la integració ha de ser per les dues bandes. Sí. M'has de conèixer i jo t'haig de conèixer, perquè si jo vinc aquí i tu no t'apropes una mica més per conèixer, no hi ha integració, perquè les dues cultures han de conviure, ha d'haver una coexistència entre les dues cultures. Digue'm, on sents més, on has sentit més la discriminació o la falta d'interès per conèixer-te? Quan has anat a llogar un pis, m'has dit ara, per exemple? Per exemple. Quan has anat a buscar feina? Moltes vegades. Moltes vegades. Sí, moltes vegades se'm va fer fora de la feina pel mocador, per exemple, i moltes vegades el trec a la feina perquè sé que potser que hi hagi una llei que em protegeix, per exemple, però el problema està l'aplicació, qui aplica aquesta llei o la igualtat a la feina o el que sigui a la feina. Jo me'n recordo que una vegada el meu jefe em va dir, mira, Hanan, portes aquí anys i fas molt bona feina, però és que els clients es queixen, els clients no volen, fer contacte, no volen contactar-se amb tu. I ho sento molt i haig de buscar una altra persona. Mm-hmm. I clar, aquella vegada em va afectar i em segueix afectant. Perquè utilitzem els estereotips, mira, que és magribí o estrangera, mora. No, porto aquí 16 anys i he estudiat aquí, treballo aquí i faig la vida aquí, pago els impostos aquí i parlem d'integració, parlem d'igualtat i no hi ha aquesta igualtat, no hi ha i falta molt perquè hi hagi aquesta igualtat. I com et deia, les dues bandes hem de treballar la interculturalitat per les dues bandes, no que Hanan integra't, però com?
has d'oblidar tot, has de deixar el mocador, menjar diferent, per exemple, que, per exemple, el tema de halal aquí en Espanya és un problema perquè tinguéssim un respecte a la religió i mengem halal tantes a les escoles, per exemple. Hi ha una llei que parla de l'igualtat religiosa al menjador i que els alumnes tinguin un menú adequat a les seves creences i no s'aplica. I el que més han fet en algunes escoles és posar el menú vegetarià, per exemple, que no és el menú halal, i marginar aquells alumnes que són de confessió musulmana, portar-los allà i donar-los el menjar halal i mai estan amb els companys. O el problema de barrejar la religió amb la nacionalitat. Aquests nanos musulmans, no, són catalans, com tu, aquí no hi ha català catòlic, no els diem aquests catòlics o cristians, aquests nanos és cristià o jueu, o, no, però sí que hi ha un nano que és musulmà, i barregem la nacionalitat amb la identitat, i és allà quan creem problemes, creem odi, creem una separació amb nosaltres i vosaltres, i mai hi ha una integració quan tu vens i em preguntes d'on ets. Soc d'aquí. El meu germà va néixer aquí, és de Mohamed. Però clar, és Mohamed el marroquí. El meu germà va anar al Marroc 3 vegades des que va néixer. I les 3 vegades crec que són 2 setmanes cada vegada que va anar. I és Mohamed el marroquí. Només coneix la casa de l'àvia, la casa de la tieta i res més del Marroc. I clar, és Mohamed el marroquí i això ha de canviar. Mohamed és d'aquí, Mohamed va néixer a l'Hospital de Mataró i va estudiar al GEM i acaba de terminar la quart d'ESO al GEM i és d'aquí, com que és Mohamed el marroquí. I clar, allà és on es juga la seva identitat, ell tampoc sap d'on és. I acabo d'anar al Marroc a portar el meu avi, que va morir fa 2 mesos, i em va demanar que li portés l'uniforme del futbol, de l'equip de futbol del Marroc. Però ell mai ha vist l'equip de futbol del Marroc. I li he preguntat, però per què? Em diu, mira, és que m'han dit el col i l'anès el té i el vull tenir, no sé, em fa il·lusió. I no el va posar mai perquè no sap què és. Sí, ell, el nom fet, que hi ha darrere. El Marroc no és una potència futbolística, no? Són com petites coses que són problemes. Jo penso que no entenem a vegades des de nosaltres com ells se senten d'aquí, i se senten d'aquí d'una manera diferent de com ens hi sentim nosaltres, potser. Com la definiries? Però se senten d'aquí. Mira, t'ho definirem un exemple. Tinc una amiga, la directora de l'aula de teatre de Mataró, que és titellaire, i amb un grup va anar a fer un recorregut pel nord del Marroc, a fer titelles en diferents pobles. Llavors sabien que arribava una catalana, i anaven nens, i no un ni dos, fills dels que amb la crisi han hagut de tornar allà a viure, i anaven i li deien, que coneixes la senyoreta Dolors? Era la meva mestra, és que la trobo molt a faltar. És que jo li dic cada dia al pare, pare, tornem a Mataró, tornem a Pineda, tornem... I una noia ja de 17 anys que li va dir, estic esperant fer 18 anys i m'escaparé i tornaré a viure a casa. Jo vull anar a casa meva, i casa seva no era allà on vivia, era aquí. Per tant, no valorem com ells estimen aquest país, a la seva manera, potser, diferent. O sigui, que això no... sempre són de fora, i llavors això hauríem d'evolucionar. Hauríem d'evolucionar nosaltres, alhora que també jo penso que la comunitat d'ells hauria d'entendre què vol dir viure en un país que s'ha laïcitzat molt en els darrers anys. És a dir, un país on la religió cadascú fa la que creu o no en fa cap i no passa res. I és molt secundari a la nostra vida la pertinença religiosa i les comunitats religioses. Vull dir. I això amb ells els costa molt d'entendre, perquè com que per ells la religió és tan important... Exacte. Jo penso que entre l'islam i el cristianisme i fins i tot la religió jueva, hi ha molt poca diferència. Sí. El que hi ha moltíssima diferència és a la forma de viure-la. Nosaltres, com a societat, cadascú... Sí, els preceptes... Jo no sé tu què creus, ni tu, sí. ni t'ho preguntaré potser fins aquí molt de temps, no? O ho endevinaré, però no...
ell sí. O sigui, és una forma de viure la religió realment molt diferent a la nostra, on nosaltres, per uns processos històrics, hem anat com situant la religió catòlica una mica de canto. No, més que res, perquè si hem treballat amb aula d'acollida, sí, també suposo que un xinès que està molt, molt lluny de la seva família, moltes vegades venen amb els avis, que els pares es queden treballant allà, aquest nen està molt desarrelat, molt desarrelat amb els avis, no? D'aquí, sí que algú em va fer un comentari bastant dur contra els tibetans, que em vaig quedar a pedra també, no? I molts llatinoamericans de diferents països també, no? Poden sentir-se molt lluny de casa seva i així, no? El problema és, des dels instituts, o des de les escoles també, intentem fer, el meu fill amb 9 anys és superamic d'un nen marroquí i em sembla fantàstic. Els meus pares i els avis, o sigui, en general els avis els hi costa una mica encara això, els hi és molt nou. Nosaltres amb els pares dels nens marroquins ens hi hem de començar a acostar, però els nens de seguida són amics des de fa 4 o 5 anys, des de l'escola, des del minut zero. I veus que no, que això són coses que venen després. A l'institut, jo almenys des de secundària fem el que podem fins als 16, si no se'ns escapen sense que vulguem nosaltres, o oferint-los alguna cosa que no se'ns escapi. Però més enllà d'aquí, sí que amb el tema dels cicles formatius s'ha millorat molt, però un nano amb 16 anys no pots tenir al carrer perquè serà un problema per ell i per la societat, no? No sé si volies afegir alguna cosa, Hanan. No, perquè, sí, volia corregir a Maria perquè va dir potser que estimem a Catalunya d'una manera diferent. No, no és d'una manera diferent, per mi és la mateixa manera. Només que nosaltres potser que la religió és una forma de veure, no la podem deixar de costat, és una forma de veure. Llavors, jo crec que és allà on està el problema, que la societat catalana, espanyola, no acaba d'acceptar que tenim una forma de veure basada en la religió, perquè aquí, com som laics, i cadascú fa el que pot o no fa, llavors hem de seguir aquest mètode. I no, pels musulmans no és així, perquè la manera de comportar-nos és basada en la religió, la manera de menjar és basada en la religió, però la manera de vestir... Si vius en un país que és aconfessional, ja no et dic laic com a França, és aconfessional, sí, és aconfessional. Exacte, que Espanya és aconfessional, no és laic. No és laic, és aconfessional, però aleshores la religió no pot passar per davant de les lleis civils o dels usos exacte, i costums del país. Exacte, però mai han passat, allà és el problema que també. No passa davant de les lleis. La religió... No tot el que es fa és purament de la religió. No, és tradició. Ara, per i llavors aquí, per tu... No li pots dir, és que això és tradició, no és religió, perquè ja, no, és religió. És a dir, aquí hi ha un problema també de les interpretacions tan restrictives que s'han fet al Corán. I això, per exemple, ho explica molt bé la Dolors Bramont, ho explica molt bé. És a dir, el Corán és una cosa i com s'ha anat fent al llarg de 600 anys, no sé quants anys... Home, l'Aràbia Saudita, la dona exemple, no pot conduir això un cotxe, i la dona del profeta era comercial, treballava... Jo només allà dic, aquesta frustració que pot haver-hi amb aquests nanos que fan no res en alumnes, com és que es dispara d'una manera tan bèstia que puguin ser terroristes, no? I això és el que... A veure què és... Perquè la frustració de no saber-se d'on ets... Em refereixo que jo em trobo que ve de molts països i de moltes distàncies, no? Però què és el que podem fer nosaltres per acostar-nos? Jo com a professor d'aula d'acollida el que vull és, d'entrada, potser és un error, però intentar caure'ls bé, perquè és un primer acostament. Jo dic, no, que ells vegin, no, jo tinc ganes d'entendre't. Deixa'm que t'ho pregunti d'una altra manera, Hanan. Sí. Tu creus que la vida és més lliure per les dones a Barcelona o a Mataró que al Marroc? Més lliure, que és millor. Vols dir la religió o la tradició? No, perquè al Marroc s'apliquen moltes les tradicions. Llavors, de la mateixa dona no és perquè està obligada per un home. La meva àvia ningú l'obliga. Ara està sola, no està el meu avi, el meu avi va morir. Però ella té unes idees machistes, masclistes, té uns plans, per exemple, la filla o la dona ha de casar-se molt petita, perquè mentre que sigui... És un pla que per ella... I ha de tenir molts fills... Exacte, jo sé que m'estima molt, per exemple, però té un pla per mi que potser que funciona per ella, però no funciona per mi. I ella és així, no és perquè... o no me l'obliga o la tradició o la religió, perquè ella té un pla. No, ara no ho deia tant per la religió, deia des d'un punt de vista de l'observació de la vida diària. Tu et sents aquí més lliure per fer la teva vida que al Marroc? Clar, perquè aquí tinc eines de ser més lliure que al Marroc. La societat m'ho permeteix, en canvi al Marroc potser que no.
hi ha dones que sí que ho aconsegueixen, hi ha dones al Marroc amb molt èxit i fan moltes coses, i hi ha altres que no ho poden, que encara és un camí, ha revolucionat molt el Marroc, i ara hi ha dones que treballen a l'època on quan estava al Marroc, la meva mare no podia ni agafar el taxi sola, havia d'anar acompanyada d'un home, i si, jo me'n recordo que una vegada m'he posat malalta i no havia cap home a casa. Sí, sí. Això passava aquí, bueno, el taxi no ho sé, però fa 50 anys, fa 45 anys, tu saps un futbolista que es deia Johan Cruyff? Sí, home, doncs, qui no? Va venir a Barcelona fa 45 anys, venia d'Holanda, va fer un anunci de pintures i la seva dona també sortia, i quan anaven a fer-lo van dir, no, un moment, vostè ha de firmar, ha de donar permís perquè la seva dona surti a l'anunci. Diu, perquè això és treballar i el marit ha de permetre, ha d'autoritzar que la dona treballi. Pues mira, no, només ens porteu 40 anys. D'aquí 40 anys vaig a veure en Marroc diferent. Això va diferent? Això va en aquest sentit? Sí, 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 va evolucionant moltíssim i ara les dones treballen, condueixen, fan una vida normal i treballen com els homes, hi ha una igualtat. Algunes ho paguen molt car. I tant, sí. Algunes ho paguen molt car, ho paguen amb el ser... Perdona, i aquest procés d'alliberament que ara diu la Hanan, no, d'alliberament femení. La meva mare ho va fer quan va dir no a la meva àvia. Mira, però perquè entenc que la mare era una excepció, no? Una excepció en la família, però després moltes dones van dir que no. Ara les Hanans ja no són una excepció. Ara les Hanans no. No, no? A la meva època potser. A la teva època, vull dir. Jo tenim mals referents molt, molt nacionals i més propers, perquè la televisió a vegades influeix molt en molts dels nostres alumnes, alguns canals concrets en què encara tiren bastant enrere en el rol del noi i la noia. Bueno, aviam, hi ha una cosa i són nascuts aquí amb tots els denis que vulguis. Per desgràcia, no hi ha setmana que no hi hagi una notícia de violència domèstica. Això és un problema que encara nosaltres no hem resolt. D'acord. Ja és radicalisme també. En línies generals, si veus el panorama, hi ha una igualtat jurídica segur i m'atreviria a dir també de facto entre l'home i la dona en aquesta societat a confessional, etcètera, etcètera, que potser no es dona tant en països de tradició i de religió musulmana. Però el sistema educatiu hauria de permetre, com en el seu cas, gent que volgués fer estudis, més enllà de la seva situació econòmica que pogués, perquè gent amb talent i que pot. I a vegades lluites amb la família, a vegades lluites amb el... perquè és molt car a la universitat, etcètera, etcètera. Hi ha traves que no... Digues, perdona. O sigui, hi ha dues coses que també hem de posar en aquest mosaic. Uh-huh. Una és la situació econòmica, és a dir, normalment la gent que ve del Marroc ve de zones rurals, molt pobres, aquí segueixen fent una vida molt pobra, estan en barris, per exemple, a Mataró, el barri que veig jo, hi ha un 60-70% de nova ciutadania. Sí. Llavors, la segona cosa que volia dir és, això és un mirall de les nostres pròpies desigualtats. És a dir, mentre són d'aquí, potser... Bueno, doncs mira, ja se sap, hi ha rics i pobres. Ara, sí. quan arriben de fora, quan es poden radicalitzar, quan van amb mocador... A veure, què passa? Doncs aquesta component de desigualtat social també hi és molt. I, per exemple, tot el gran debat que hi ha amb les ajudes socials. És que jo, que no tinc treball, i el meu marit s'ha quedat a l'atur, a mi no em donen un cotxet i amb aquella mora li donen un cotxet, que és el del prenatal i és el millor... A veure, això és afavoreix molt el prejudici, afavoreix molt això, perquè potser també des de l'administració no s'ha pres... Des de la política. Des de la política, sí. Des de l'administració en general, de les diverses, no s'ha pres prou seriosament el dir què podem fer, quines ajudes podem fer perquè realment aquestes persones puguin tenir un lloc a la societat, puguin guanyar un sou. És a dir, fem encara moltes ajudes assistencials, de parar la mà i poques ajudes que realment afavoreixin l'entrada en el mercat laboral, afavoreixin això mateix, que ella tingui dificultats quan és valuosa per entrar al mercat laboral per un tema de manera de tarannà, sí, això no hauria de ser. Deixeu-me que us digui de tota manera que els nanos de Ripoll no només van estudiar, sinó que tots tenien feina. I els seus pares també tenien feina. Sí, sí, sí. I a Ripoll no hi ha guetos, no hi ha barris d'aquells que la policia no hi pot entrar. No, home, són aquestes cases que veus la parabòlica al balcó, totes tenen la parabòlica al balcó, però bueno, és un barri doncs, normal i doncs, corrent, no? Antoni, no, és, no és conflictiu. Si no? Això ha passat a Ripoll, val. Què pot passar amb aquests barris? Jo deia pot passar, tant de bo no passi, i tant de bo arribem a temps, i tant de bo treballem bé.
però pot passar. És més fàcil que passi en un altre lloc. Tu veus així, que justament és que també hi ha un problema. Ella i jo compartim barri, vivim al mateix carrer. Al mateix carrer i problemàtiques. Hi ha guetos allà i comencen a haver guetos, perquè jo crec que moltes coses es permeten, per exemple, a Rocafonda es permeten que hi hagi guetos perquè tothom se'n va i ve a l'altre, a l'estranger, a viure allà. I hi ha problemes, per exemple, sempre sabem i sempre estàvem conscienciats que hi ha problemes a les mesquites, hi ha problemes amb els imams. Va passar a França, va passar a Londres, va passar als Estats Units i no van fer res. La policia, la CIA, els polítics saben que hi ha mesquites a Catalunya, saben quantes n'hi ha i quants imams hi ha, però ningú els controla. Hi ha un imam que era narcotraficant i estava a la presó i ningú ho sabia, i és un imam. Llavors, què t'esperes? Esperes que passi alguna cosa, que hi hagi morts per fer alguna cosa? No, ha d'haver una formació dels imams, per exemple, a Catalunya. Com pot ser que hi ha un imam que veu a Catalunya o a Espanya i no sap parlar castellà? I com es pot dirigir la gent d'aquí, els joves que no sabem, que no sabem àrab? Els meus germans no saben àrab, jo tinc la sort perquè vaig venir tard, als 14 anys ja sabia, però el meu germà no en sap, només parlem amb ella a casa i llavors quan se va a la mesquita no s'entén, no sap què li diuen. I és un problema, aquesta és una part. I està la part del problema de la identitat, de que ja tens un problema d'identitat i no et trobes, i hi ha algú que s'apropa i diu, mira, et faig un euro i ven, i que aquests són infidels, aquests són els culpables de les desgràcies que tenim, i tens no sé quantes verges que t'esperen. I clar, allà... Jo crec que aquests nens, abans d'apretar l'accelerador a les Rambles, eren víctimes. Abans de ser criminals, van ser víctimes d'aquestes persones. I és el mateix problema també, sempre sabem què ha fet l'acte, però aquest és un soldat. Aquest és una víctima, és un soldat que ha fet l'acte, i després hi ha el que prepareix tot, el que mai sabem qui és. És un problema i hi ha molta feina a fer, hi ha molta... Sobre la feina que cal fer, Hanan, jo abans quan he introduït la qüestió de la dona era per acabar-vos preguntant si esteu d'acord amb un diagnòstic que em van fer alguns professors de Ripoll quan hi vaig estar la setmana passada, que em deien cal donar poder a les dones. Cal donar poder a les dones. És a les dones d'aquestes famílies musulmanes que entenguin que tenen un paper molt important en l'educació dels fills, que no se sentin un pas enrere en relació al seu marit. Sí, i tant, i tant. Com ho faries, això? Com es pot fer? Perquè, al mateix temps, aquest empoderament sigui compatible amb la tradició i la religió. La religió no té res a veure amb l'empoderament, perquè és la tradició. No, però la persona que ho fa confon religió i tradició. I tradició, però és que això em molesta quan em diuen la religió. A casa meva no s'aplica la tradició, s'aplica la religió i hi ha igualtat. El meu germà fa el que faig jo i no hi ha... I clar, però no és la religió, és la tradició. I hem de separar perquè... Per exemple, quan diem l'estat islàmic, no hi ha cap estat islàmic. Hi ha el Daesh, no és un estat islàmic, no tenim cap estat islàmic. Hi ha països de confessió musulmana, no hi ha estat islàmic. I clar, és com li donem protagonisme al Daesh, que vol acabar amb el món i vol acabar amb l'islam. I torna a la dona. Primer, els costa per moltes coses. És com la piràmide de Maslow, i hi ha moltes necessitats. I les famílies quan arriben aquí tenen moltes dificultats econòmiques, socioculturals, de formació. I clar, les dones es troben sense educació, sense títols, i sabem que ara mateix no hi ha feina per ningú. I els costa més a elles introduir en el mercat laboral. Jo crec que una dona, quan té una independència econòmica, ja és el principi de la seva independència, del seu poder, per dir no. Mentre que no tingui això, sempre és una dona que depèn d'algun, del marit, o el fill, o el que sigui. I és allà on està el problema. Tu què diries, Maria? Mira, jo diria diverses coses. Una, jo penso que en part hi ha nanos que es perden
i no sé si tu estaràs d'acord amb mi, sí. Hi ha etapes que són molt més bones alumnes les noies que els nois. Totalment. Molt més bones, és a dir, nosaltres hem tingut a l'institut. En general, no només els... No, sí, bueno, ara parlem d'aquests, en general, però en aquest cas. En aquest cas hi ha molta encara diferència. Per què? Perquè un nen a 10 anys, la mare li diu, a les 8 a sopar, i el nen diu, tu què m'has de dir a mi? Jo sóc l'home. Li diu a una nena, a les 8 a sopar, i a les 8 menys 5 la nena és allà a sopar. Per tant, hi ha com una educació d'hàbits, de respecte, molt superior amb les nenes que amb els nens. I això, a nivell d'estudis, afavoreix. Perquè si tu saps que t'has de seure una hora a fer uns treballs a l'escola o que has de presentar demà una cosa, té una concepció molt més, de molta més responsabilitat la nena que el nen. I moltes vegades és perquè la mare redueix una mica la seva tasca amb el noi amagant al pare aquelles malifetes que ha fet el noi. Perquè sap que arribarà el pare i dirà, Hassan, què has fet? Pam! No. I això no ho dic per prejudici, ho dic per una mica per experiència. Sí, sí. Llavors et costa molt quan et ve una mare a una reunió perquè hi ha hagut una malifeta d'un noi, que la mare et digui, no pateixis, jo aquí ja en parlarem amb el meu home i això ho arreglarem. No. Serà o dir-li a l'home i sap el que passarà en aquella casa aquella nit, que hi haurà un dalt a baix, o ho amagarà perquè el nen no pateixi. I llavors jo penso que hi ha com una educació molt diferenciada entre el noi i la noia, i que és molt més positiu, perquè jo tinc un exalumne mosso d'esquadra, és a dir, tinc exalumnes nois molt bons, que han arribat... Musulmans. Musulmans, sí, sí. Ara jo... Catalans. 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 De religió islàmica. O d'origen marroquí. Sí, catalans. La religió és una religió. Però és igual. No, però vull dir, ara estem parlant d'aquest... Jo penso que aquí la dona no pot complir prou bé la seva funció pedagògica amb els nois. Li falta formació. Li costa. No, i li costa pel mateix paper que té en l'estructura familiar o que ha tingut fins ara. I després, de l'altra cosa que deia nosaltres, en l'associació de veïns, som un grup de mestres jubilades que estem fent treball intercultural, d'alfabetització, això, que a més la mare de la Fàtima ve d'alumna alfabetitzar-se, és a dir, que el salt generacional que hi ha hagut entre la mare i la filla és extraordinari. Però aquestes dones, jo penso que ens hem de posar al costat i dir, anem caminant, perquè no les pots fer canviar, ni és bo, però sí que és bo que vegin models diferents perquè elles mateixes pensin que hi ha altres possibilitats de formes de vida. Per exemple, encara per moltes dones l'ideal és, per ella i les seves filles, casar-se amb un home ric i no treballar. És l'ideal. És a dir, quan entres en el món laboral, sí o no? Sí o no? Berlusconi una vegada ho va suggerir a les noies italianes, però bueno, aquesta és una altra història. Sí. Però vull dir que per moltes, l'ideal del treball aquest de la dona nostra que dona cap a tot, no els agrada gens. A mi que teniu... Però és que jo també ho veig amb noies amb cognoms molt catalans, sí, o com a mínim però espanyols. Ells, no, però n'hi ha aquestes que fan el... una mica el retorn, sí, sí, no? Sí, és a dir, sí, no cal treballar tant, però en el seu cas és que el tema aquest de la igualtat entre home i dona, i el que deies tu, amb la relació amb l'economia, no el fan. Hauríem d'anar acabant, perquè tot això està fluint molt bé, no per res, està fluint molt bé, però ja fa alguna estona que estem parlant. Han sortit moltes de les coses que pensava que hauríem de tocar, però deixa'm-me, vinculant també amb el tema del terrorisme. Aquesta fotografia vostra va aparèixer en un article del Miquel Puig. El Miquel Puig, en aquell article, deia, entre d'altres coses, crec que hem de dir als nostres musulmans que aquí la dona té els mateixos drets que l'home i crec que hem de ser inflexibles a l'escola. Això estaries d'acord? Inflexibles? Que no podem deixar-ho passar. Li hem de dir als nens, els hem de dir als nens... I tant que sí. I una altra cosa, els nostres musulmans tenen l'obligació de ser més actius que ningú en la prevenció, repressió i condemna de la violència. Ja no estic d'acord. No estàs d'acord? Jo no estic d'acord, però jo no tinc per què. És que és el problema que vam tenir ara amb aquests atemptats. És com que em sentés culpable i haig de sortir al carrer a justificar-me. Jo no haig de justificar-me perquè jo no he fet res. Això m'afecta a mi més que ningú, perquè estic atacada per les dues bandes. Estic atacada perquè podria ser víctima, jo també. La meva germana estava allà al costat.
I d'altra banda, estic atacada per feixistes i els feixistes de sempre, que ja han trobat una excusa per treure el seu odi i els comentaris de sempre. Llavors, per què jo, com Hanan i Yazidi, haig de sortir a justificar-me? Mira, que jo no he sigut, i no és la meva religió. Jo crec que si encara hi ha algú que pensa que això està basat en una religió, o justificat en una religió, és que hi ha molta ignorància a Espanya. Jo crec que a Barcelona no hi ha ignorància. I no ha d'haver... És molt difícil per nosaltres distingir... Clar, quan, perdona, deixa'm acabar. Quan el que ho fa en el nom del mateix Déu que tu creus. Llavors, jo trobo molt important les condemnes que heu fet, les trobo que feien una falta impressionant per vosaltres. Comencem a cansar-nos, cada vegada que passi alguna cosa, jo surto encara a dir... Jo, en defensa de la llengua catalana, també m'he cansat molt, eh? Però no és el mateix. Els bascos, per exemple, Maria... A què no són tots, no tots són violents o fan el terrorisme, el nom d'ETA. Llavors, per què jo haig de fer això? I cada vegada hi ha una violència de gènere a casa. I els homes no surten i diuen, no, mira, jo sóc home i no és el meu nom, i no és que és el mateix, és com que cansa una mica. No us canseu, no us canseu. També crec que hi ha un procés que heu de fer la vostra comunitat des de dins, perquè... Si aquests eren bons alumnes fa 4 dies i tenien feina, per tant tenien una certa expectativa de futur aquí. Però tu creus que... Com és que en tan poc temps... De la comunitat musulmana... Passen a realment... cometen un atac que jo crec que interiorment sabien que probablement moririen. Clar, sí. Per tant, per què renuncien a aquesta mica de futur que tenien, si tenien una feina, si havien estat més o menys en un lloc on que podien sentir-se més o menys... jo crec que jo com a professor se m'escapa, a mi ja no em venen més a l'aula, jo no puc fer res més. Llavors, qui pot fer? Perquè nosaltres, mentre els veiem, i veiem algunes vegades que algun alumne fa algun comentari fora de lloc o coses d'aquestes, intentem fer el que sigui, activant fins i tot a vegades amb qüestions policials, si és molt greu. Llavors, qui és el que pot fer l'altre pas? Jo crec que entre vosaltres, jo si estigués... Intento posar-me en el lloc, m'agradaria precisament per la mandra haver de justificar-me per ser qui sóc. Jo crec que entre d'altres, de seguida acusaríem el dit el que se'n va una mica d'aquesta línia. Es fa. Perquè ens fa mal a tots, podeu ser víctimes i ho sou, no? Les denúncies... Sí, digues. Les denúncies venen la major part de les mesquites o de la gent musulmana. I això és el que és la feina que crec que... I ho fem. Si notem que hi ha alguna cosa, hi ha alguna diferent, o podem pensar que hi ha alguna que s'està radicalitzat, ho fem. I des de l'associació sempre ho fem, ho diem als pares. Des de l'associació Bnoroshd, que presideixo jo, sempre ho diem als pares. Si veieu alguna diferent, perquè això és la nostra vida, és la vida dels nostres dels fills nostres. I si hi ha algú amb una furgoneta, és que li pot passar a qualsevol. Llavors no és un problema teu o meu, és el nostre problema. Sí. I sempre ho diem, i sempre treballem aquest tema de radicalització des de les associacions. Jo crec que tothom està conscienciat que hi ha un problema i ho fem. Però no ha de ser sempre el nostre problema. Jo crec que l'Estat i el govern és un problema ha de fer alguna cosa. Però segurament els mecanismes per començar a detectar això fins que no sigui massa greu, potser sou vosaltres en què esteu més en contacte. I vaig sentir el que deia el pare dels terroristes, deia, i per què la policia no va detectar la radicalització de l'imam? És la seva feina. Per què no sabien que tenia antecedents, que va anar a Bèlgica, al Marroc, que té contacte amb Sèria? Si estem en alerta 4, vol dir que tothom està controlat. I no és això. I a vegades li dono la raó. Per què? Per què? Per què ho van deixar passar? Però a vegades pot ser contraproduent. Si a mi em detinguessin per sospitós d'alguna cosa, perquè tinc un amic que potser sí que ho és, em crearia una sensació de rebuig. Vull dir, el que vaig sentir fa dies és que fan unes entrevistes, per exemple, als musulmans de l'escola, per exemple, de radicalització. Pregunten, per exemple, què en penses tu del jihad o coses així. I jo crec que això
jo hem de crear una solució, estic creant un odi. Si tu agafes el Mohamed en la classe, que hi ha tothom, i diu, mira, Mohamed, ven que et faig una entrevista de radicalització, a veure si ets radical. Què en pensaran els alumnes? Què en pensaran els companys? Jo crec que estaria molt bé, gent com tu, per exemple, que fessis xerrades als instituts. Creuran molt més a tu per afinitat que un professor, un tutor, que sigui. Hauríem d'anar acabant, Maria. Tu volies dir alguna cosa? Jo volia dir només una cosa, que jo tinc un amic que és gambià, que es diu Xerifo, i el Xerifo sempre diu, quan un català fa una cosa, és un català que fa una cosa. Quan una comunitat petita inserida en una altra comunitat gran, com som els gambians, fa una cosa, som els gambians que fem una cosa. I llavors ell diu, per tant, jo exigeixo que tots els gambians es portin extraordinàriament bé i quan un se m'ha desviat, no l'ajudo. Entens? És a dir, jo també penso que encara ara la comunitat islàmica dintre la comunitat catalana ens estem... No, però, a veure, però sobre 100 milions encara no. Però no és només això, és que encara no s'ha fusionat amb la catalana. Estem en procés, anem fent, anem avançant, ens anem coneixent, ens anem estimant, que per mi això és la base. Jo ara estic molt més per la paraula fusió que per la paraula integració. Què vol dir la paraula fusió? Vol dir, tu canvies, jo he de canviar potser prejudicis, potser coses, he d'acceptar coses, que hi ha moments, i t'ho dic amb tota la sinceritat i tot l'afecte que saps que tinc, que tinc la sensació de retrocedir 200 anys, tinc la sensació, a mi, quan alguna dona em diu segons què, dic, hosti, però que surt de l'edat mitjana aquesta dona, o viu al segle XXI, perquè hi és això també. Llavors, per tirar endavant, jo he trobat molt bé, jo per això vaig anar a la manifestació el dilluns, i em va agradar molt el que es va llegir. És a dir, hem de fer autocrítica, tothom. Sí, sí, sí. I hem de canviar coses, tothom. I a partir de canviar tu, de canviar jo, de canviar el xinès, i de canviar... I tenir uns valors compartits, que serien el valor de pertinença, el valor d'estimar el país, d'estimar la llengua del país, de tot això... Llavors sortirà un nou país molt potent que ningú podrà. I si a més som independents i és un nou país, podrà ser un país que no... Fort, ja està fent ja el final. Ser un final feliç, però un final feliç. Ja soc feliç perquè m'ho crec. Però vull dir, no, però en el sentit de fusionar vol dir que tothom ha de renunciar a les coses superficials, que vosaltres en teniu moltes i nosaltres també, i anar a l'essencial, que és l'estimació a nivell humà. A l'aula d'acollida la gastronomia sempre entra fantàsticament. Sí. Que el tema de gastronomia és fantàstica per aquesta cultura. Són meravellosos, meravellosos. Alguna cosa més? Ai, perdona, perdona. No, jo estic d'acord amb el que ha dit Maria. Si tots treballem junts, units, i ens acceptem com som, i evidentment hem de deixar unes coses per arribar al mig. Tots ens hem de trobar en el mig, no és fer un camí fins allà i oblidar-me de què sóc. I hem de fer una autocrítica a nosaltres mateixos com musulmans i a la comunitat catalana també per acceptar-nos. Perquè hi ha molts perjudicis, estereotips, hi ha moltes dificultats, hi ha realitats diferents, hi ha diversitat i hem de treballar. Hi ha molt camí a fer. Jo crec que les polítiques d'integració o inclusió o com es diguin no estan funcionant, perquè si tenim això, si tenim un atemptat, vol dir que hi ha alguna cosa que no està funcionant, i demano als governs que s'apropin més a nosaltres, que ens preguntem sobre les polítiques d'integració, si funcionen o no, què vols, què és el que funciona, i a més de les associacions que treballem els temes d'integració, la cohesió social, la integració, i fem moltes coses, i no ens sentim que des de les institucions ens recolzen o s'interessen pel que fem. Hem de venir més, hem de treballar tots junts, i jo crec que si treballem units junts i ens acceptem, sí que arribarem molt lluny i arribarem a fer alguna cosa bonica. Falten mitjans, heu trobat a faltar més mitjans econòmics? Sí. A més és que ens ha agafat les retallades. Les retallades han sigut molt evidents. Han estat fulminants amb l'alumnat. Moltes aules d'acollida, per exemple, han desaparegut directament. Com encares el principi de curs amb els teus alumnes? Amb il·lusió, com ha de ser. A partir d'això, suposo que se n'haurà de parlar. Sí? Jo crec que s'ha de fer com una catarsi col·lectiva i han de dir la seva, no? I a partir d'aquí cadascú es posarà el seu punt de vista
i hem d'anar més enllà d'un xoc cultural, no? Hem de veure el que ens uneix, no que això ens... A veure, destruir sempre és molt més fàcil que construir. Construir pots estar molt de temps intentant aixecar alguna cosa. Per això em preocupa, no? Que jo, a mi el temps se m'acaba als 16 anys quan ells se'n van o no segueixen fent el batxillerat, no? I no puc ajudar més. Ha de ser algú altre, però mentre ho intentem, sí, jo tinc la sensació que destruir-ho costa molt poc. Tot el que has fet, a vegades fins i tot a les vacances te'n dones compte que han canviat, no? Aquests dos mesos han canviat moltíssim. I a vegades d'on han vingut, què han sentit, però a vegades poden anar, jo què sé, a la família que tenen a Andalusia també, no? I tornen amb què es diu allà, i és interessant fer aquest debat i buscar sempre els punts que ens ajunten. A vegades quan estem més malament, jo què sé, una pilota al pati ho arregla tot. O gastronomia sempre funcionen bé. Sempre. Aquestes coses ajunten sempre. Sí. Hi ha discussions per això. Sí, sí. Es barregen, és que ens anem a altres països, històries, guerres, i és una llàstima que empastifi coses que nosaltres en realitat no tenim. Mm. Hi ha una petita cosa que volia afegir, perquè és important del que ha dit ella, i és que Catalunya està sotmesa a la llei d'estrangeria de l'Estat espanyol. I aquesta llei ha fet molt de mal. Dificulta molt que la gent se senti al país. Ara un permís de residència, ara no te doy los papeles. Ara aquest refugiat no el vull. Nosaltres tenim un refugiat a Rocafonda que el faran fora. I és un tipus que té feina, que té família, que té escola. Llavors dius, la llei d'estrangeria espanyola, és a dir, que serà un element més d'aquells que en un nou país hem de fer de cap i de nou. Estàs d'acord amb això? Bueno, sí, potser que es compliqui més o que sigui millor. I estic d'acord que la llei d'estrangeria s'ha de canviar perquè complica moltes les coses. Jo, per tenir la nacionalitat, vaig esperar 5 anys. 5 anys esperant que em diguin sí o no, i al final m'han dit que no, perquè no estava integrada. A partir dels 10 requerits. Sí, m'han dit que no, em van rebutjar la nacionalitat perquè m'han dit que no estava integrada. Ha estat una hora generosa, amb molts continguts, amb molts matisos, i estic segur que a més d'un telespectador n'estirarà un de diferent d'algun altre. Els seus comentaris, com sempre, seran benvinguts si ens els volen fer arribar. Mentrestant, agraïm moltíssim a la Hanan, a la Maria i al Xavier les seves opinions, que hagin vingut al plató de l'Ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. He estat molt contenta. Sí. Fantàstic. Amb aquesta noia que és un solet. Doncs moltes gràcies també a tots vostès i fins a una pròxima ocasió.